A veure, per avui, important, els cotxes oficials de la Generalitat als anys 30 com eren, tenim imatges. I els telèfons dels anys 30 com eren, tenim imatges. Avui, Iolanda, expliquem què va passar el 22 de gener de 1939. Era un dia que ja tothom ja veia molt clar que Barcelona estava a punt de caure. I al matí, el que era en aquell moment conseller de Cultura, el Carles Pissunyer, telefona en Carles Riba, que era el vicepresident de la Institució de les Lletres Catalanes, i li diu que l'anirà a veure a casa seva. Quan arriba, li diu que han de marxar aquella mateixa tarda. A les 11 del matí, Pissunyer telefona en Pous i Pagès, que era el president de la Institució de les Lletres Catalanes, i li demana que el vagi a veure al Palau Robert. Quan arriba, li diu que ha de marxar. A 3:15 vindrà el meu cotxe a recollir-vos, després d'haver carregat en Riba i els seus. El 22 hi ha hagut un petit detall, que és el Pous i Pagès, un autor teatral molt conegut a aquella època, ha escrit una carta molt breu a Trabal. I aquesta petita carta portarà molta cua el dia 23. Marxen cap a Girona i veuen avions de bombardeig a l'alçada de Badalona. Arriben a Girona al vespre i busquen algun lloc on dormir i tenen alguna dificultat, però al final ho aconsegueixen. Segons Josep Maria Murià, Memòries d'un separatista, es veu que a la línia de front li anava dient als caps de l'exèrcit republicà: falten municions, falta recursos. I li deien, sí, ara vindran, i els anaven donant llargues i no venien. I també li va sobtar molt, just quan hi ha aquestes telefonades amb Carles Pissunyer, etc., que encara hi havia gent que per encàrrec anava posant pòsters a l'Eixample, a Barcelona, amb el missatge de resistiu, els aturarem, etc. I el Josep Maria Murià va dir, diu, sí, amb els pòsters els aturareu. I la gent es refugia a les estacions de metro en els refugis que s'han habilitat. Segurament aquest mateix dia Anna Murià, a la seu de la Institució de les Lletres Catalanes, comença a cremar documents. La pregunta és per què ho cremaven. Perquè no compromet els que es quedarien, perquè només per haver escrit alguna cosa en català, per estar subscrit a revistes, o la gent podia tenir problemes. O tenien por que tinguessin problemes, una por que tenia una raó fonamentada de ser i que després es va veure que només per publicar en català podien, com a mínim, sancionar, depurar o fins i tot matar.